proposta d'acord de la Junta de Portaveus amb motiu del projecte de la llei orgànica pel qual el govern d'Espanya pretén revisar la legislació vigent a Espanya sobre salut sexual i reproductiva i interrupció voluntària de l'embaràs, el tema de l'avortament. El presentem com a proposta d'acord de portaveus, doncs no fa massa temps que també el debatíem en el propi ple. També presentem una proposta d'acord, en aquest sentit també, de portaveus sobre la distribució del Fons de Cooperació Local de Catalunya per l'exercici 2013 i dues propostes de resolució, una proposta de resolució sobre la política de peatges i la barrera de la C-16 a les fonts i una altra proposta de resolució referent al dret a decidir del poble de Catalunya. El tema de la salut sexual i reproductiva i la interrupció voluntària de l'embaràs, tots sabíem que seria un avantprojecte que retrocediríem amb el temps, però realment ha superat totes les expectatives i ens porta realment a 30 anys enrere, quan les dones no teníem capacitat per decidir sobre l'embaràs i sobre el nostre propi cos. Jo penso que aquí remarcar que és una pena que un estat com Espanya acabi amb la resolució que presentem perquè es torni a la gratuïtat del peatge de l'autopista Terrassa-Rubí-Sant Cugat, peatge de les Fonts, que en diem. Si recordeu, des del 2006 hi havia una gratuïtat d'aquest peatge per a aquelles persones que feien el trajecte i sortien a Terrassa. Nosaltres hem pensat que anem enrere també en aquest tema. El 2011 es va suprimir aquesta gratuïtat. La idea del govern de la Generalitat és homogeneïtzar tot el tema de peatges i entenem que aquesta homogeneïtzació, sense tenir en compte les circumstàncies de cada territori, sense tenir en compte si les vies tenen alternativa amb una via ràpida o no, l'activitat econòmica que hi ha en aquests territoris, o sense tenir en compte per quina necessitat els conductors han de fer servir aquestes vies. A través d'una resolució en el Diari Oficial de la Generalitat ens assabentem que aquella partida que estava històricament consolidada i que nosaltres teníem pressupostada en 750.000 euros, que era el que ens havien donat en el 2012 i entenent a més que hi havia uns pressupostos prorrogats, doncs va sortir que se'ns treia comunicada d'aquesta manera a través d'una resolució en el DOC, creient que és una manca de lleialtat total i de rigor en la gestió i de valoració, o de menyspreu, diria jo, del municipalisme, i doncs també en les formes, com es deia, però també en el fons, perquè la justificació que se'ns donava és que, clar, que en el 2013 havien tingut un augment de la participació en els impostos i tributs de l'Estat, en el que diuen les PIE. Com vostès saben, cada any l'Estat en el seu pressupost pressuposa, com diu la paraula, que tindrà uns ingressos. En el 2013 va pressuposar que tindrien un increment. Com saben, fins al 2015 no hi haurà la liquidació definitiva. A vegades aquestes liquidacions són a favor i a vegades en contra. La del 2012, per exemple, ens va situar a favor, la del 2008 o 2009, una partida del pressupost 2013, la Generalitat ho comuniqui a principi de l'exercici, no el dia 27 de desembre, a 3 dies del tancament. I la segona, creient que aquesta justificació és totalment una justificació peregrina i que, com vostès saben, està motivant que pràcticament tots els ajuntaments presenten al·legacions. Nosaltres hem presentat, l'alcalde ha signat unes al·legacions i, evidentment, estem també valorant perquè el que volem és fer una reclamació judicial si aquestes al·legacions de l'alcalde no tenen resposta i resposta positiva. I van haver de tornar uns 18 milions. Per tant, primer, ja dic, les formes. Creient que un impost històric tan important, pressupostat i pagat el 2012 en uns pressupostos prorrogats, no es podia treure d'aquesta manera, sense una comunicació, sense advertir als ajuntaments en temps i forma, perquè el normal... Pensem que aquí, en tot el que ens està passant, hi ha un clar vencedor, que és el Partit Popular. Molts dels diferents partits i part de la societat, doncs és el moment que creiem de manifestar una vegada més quin és el nostre sentit referent al dret a decidir del poble de Catalunya. I en aquest sentit, doncs,
com diu el nostre primer acord, que diu la constatació de l'acord entre una majoria de les forces polítiques parlamentàries catalanes de la voluntat de fer possible la celebració d'una consulta on el poble de Catalunya pugui decidir de manera lliure i democràtica el seu futur col·lectiu i el de les relacions entre Catalunya i la resta d'Espanya. El segon diu el seu compromís amb la Generalitat i el Parlament de Catalunya, representants legítims del poble català, per tal que aquesta consulta sigui una realitat. I tercer, la necessitat que el Govern d'Espanya i la Generalitat de Catalunya busquin el diàleg i el pacte per tal de fer possible la consulta amb transparència acordada i en el marc de la legalitat.